soc la Núria Perpinyà i aquesta és la meva biblioteca per núvol. Aquests llibres els tinc aquí, són una mica en contra de la biblioteconomia, que a mi m'agraden molt els bibliotecaris i jo, de fet, la meva primera feina va ser com a bibliotecària i això va ser, diguem, un paradís per mi. Poder veure una biblioteca per dins, amb tots els prestatges, en la biblioteca de Lleida, esclar, no és la biblioteca de Harvard, però Déu-n'hi-do. Doncs bé, aquests que tinc aquí realment estan barrejats perquè corresponen a diversos gèneres, no? Perquè hi ha poesia, hi ha novel·la, etc., en diverses llengües, però són els meus preferits. Italo Calvino ja és... a veure, perquè ell d'una banda és estructuralista i a mi aquest pensament m'agrada, és a dir, dintre de tot soc bastant endreçada, però alhora Calvino té una cosa que és molt divertit. Aleshores, que un escriptor sigui intel·ligent i divertit no s'acostuma a donar, perquè a vegades els molt intel·ligents, doncs com alguns alemanys que me poden agradar molt, etc. Nietzsche m'agrada molt, després veureu l'obra completa, però esclar, divertit no és, no? I després hi ha gent que és divertida però és molt poca substància. Aleshores, doncs, clar, Calvino és una meravella, és un dels meus autors preferits. La primera escriptora en japonès medieval és una dona i és una meravella. Aquest també és molt divertit. És la vida a la cort de l'emperador. I a més és una escriptora que escriu al segle XI i inaugura la literatura japonesa. Aquest llibre del segle XI se tradueix al segle XX i no s'havia traduït del japonès a l'anglès. Desconeixíem que per a ells és tan important com Shakespeare, aquesta dona. I allí tinc... Aquesta és la meva Shikubo. Fantàstica, Aquí tenen els meus personatges, perquè els personatges els tinc al cap, però si els veig i els toco, doncs millor, no? Encara que jo ja sé que tinc una fama, una etiqueta de molt intel·lectual i tot això, però això no correspon a la realitat. És a dir, jo jugo com una criatura amb els llibres, i penso que tampoc soc tan seriosa. I com ja veureu, tampoc no tinc una biblioteca. O sigui, la vaig tenir, una biblioteca enorme, no? Com molts intel·lectuals que tenen tota la casa emparedada. Jo l'havia tingut aquesta, però ara, doncs, no. Aquesta és una llarga història que un dia l'explicaré en públic, d'aquest llibre, molt important aquest llibre, però un altre dia l'explicaré. Em pots donar 5 cèntims? Bueno, té una relació amb un escriptor molt important de la literatura catalana, és una cosa tan bomba, que no sé si dir-la. Un dia l'explicaré. Home, allà m'estàs... El Puig de Vella un dia l'explicaré. I aquí tinc llibres dels amics, no? El Jordi Coca, aquest és boníssim, i aquest de l'Ariadna Castellarnau, molt bo, bueno, gairebé millor aquesta, la Quema, boníssima, aquesta dona, boníssima. La meva amiga Merche Serna, que fa poesia colonial, no cal dir la Miquel, que tenim l'obra completa, no cal dir-ho. Aquest llibre me'l van regalar quan jo tenia 15 anys. I jo penso que si sóc escriptora i entre altres coses professora, és gràcies a aquest llibre. Vaig guanyar un concurs de poesia a l'institut, no? I aleshores el premi era que podíem anar a una llibreria i comprar-me un llibre. I esclar, i vaig estar mirant, i vaig agafar aquest Mito y Pensamiento en la Grècia Antigua. I això, clar, me va obrir que a part de les coses diàries de la classe, havia molt coneixement, i aquest me va agradar moltíssim. Tinc molts llibres anglesos, vaig viure un temps a Anglaterra, i tinc molts llibres anglesos, i és una meravella el llibre anglès. El llibre francès, que jo m'encanta la literatura francesa, i sóc una devota, un dels meus autors preferits, evidentment, és Montaigne, no? Però mireu com està el meu Montaigne. O sigui, els pobres francesos, és que no sap... Tu agafes un llibre del segle XIX francès, això és il·legible. És il·legible. En canvi, un llibre del segle XIX anglès, xapó. Doncs aquí a les cases hi ha tots els apunts que jo he fet de tot el que he llegit de casa. Psicologia de cases. Bueno, clar, jo anava a les biblioteques, m'agafava això i anava apuntant, no? Bueno, això és el meu fill, que me veia parlant de cases. L'última diatomea que ha generat. No n'ha generat tant, és veritat, perquè, clar, jo també he fet un canvi, no només ha canviat la biblioteca, sinó que he canviat jo i ha canviat la meva obra, i aleshores, des de fa 4 anys cap aquí, no llegeixo tant, bueno, ja està bé, ja tinc més de 60 anys, ja està bé. Això ha fet que desenvolupi més la imaginació. Aleshores, Diatomea és molt més imaginativa i la que estic escrivint ara ja és dibuixos animats. Fantasia pura. Jo, si més no arribo a tot. És a dir, vols ser una intel·lectual, vols ser catedràtica, vols ser escriptora,
I al final dius, mira, vull ser escriptora, si he de triar, escriptora. Aquí tinc, per exemple, aquesta que em m'agrada molt, no? Els desposseïts. Però clar, una cosa és llegir 20 llibres o 50 llibres de ciència-ficció i l'altra cosa és, com amb les cases, que em vaig estar 3 anys i potser em vaig llegir, no sé, 100, 200, 300, jo què sé, no parava. I aquests són els que ja m'he llegit. Aleshores jo, el meu tipus de llegir, per exemple, el Panchatantra, no? Que m'acabo de llegir ara, doncs jo faig apunts, no? Jo sóc dels que ratllo els llibres, tots els meus llibres estan molt ratllats. I si algun llibre no el tinc ratllat, vol dir que no m'ha agradat gaire, no. Després, aquestes notacions que faig aquí, aleshores després les entro a l'ordinador, a la part, no? Aquí s'hi diu diners, poder o engany. Doncs tinc un apartat que diu enganys, diners i poder, doncs ho entro, no? I aleshores, doncs clar, me queden més a la memòria perquè els reescric. Tot i que estic llegint literatura persa, hindú i àrab, i m'acabo de llegir també tota la Bíblia, que tota sencera mai no me l'havia llegit, i ara sí que me l'he llegit ja tota sencera, tenia una mica de respecte, no? Lo que som, no? De ratllar la Bíblia, pensava, no, que no el ratllis. A veure, la Bíblia és molt poètica, només me l'he llegit per això, perquè és literatura pura, fantasia pura, encara que tota la primera part hi ha massa èpica, massa guerra, això me molesta una mica. Aquest és el meu llibre preferit, amb aquest, jo penso que aquest diré que m'enterrin amb aquest llibre, perquè aquest és un llibre de sinònims. Sí, el del Franquesa. Aquest me va costar molt de trobar-lo, el de New Criticism, la gent de teoria literària, això és un clàssic, no? Era una nova manera de fer teoria sense la historiografia. Això va en paral·lel, de New Criticism americà, va en paral·lel amb els estructuralistes. Però m'agraden més els estructuralistes perquè anem més d'esquerres. I aquests tiren una mica dretes, conservadosa, però bueno, aquest és un llibre fantàstic. Hi ha estructuralistes, bueno, aquest és divertidíssim, el del Todorov, que després ell va tirar a fer política, em sembla molt bé, però a mi m'agrada la primera època estructural. I aquí mireu, és una lectura del Decameró de Todorov, és a dir, pornografia, erotisme literari, però ho redueix a fórmules. Aquí tinc bastant segle XIX, que segle XIX, és a dir, és un període que m'agrada molt, la poesia romàntica i la novel·la, etc. Sobretot la poesia romàntica, però bueno, la novel·la també perquè ho vist a Balzac, no? Aquí tinc el Pla, amb el qual s'aprèn molta llengua catalana, això s'ha de dir. Aquesta és una edició d'un llibre mític, que és Les balades líriques, del Wordsworth and Coleridge, que m'ha dit el Pons a l'Horda, bon poeta i gran traductor, que ho traduiran en català, no? Perquè aquests senyors al segle XVIII es van posar a fer el que Marià Aguiló doncs, va fer a Mallorca o Herder va fer a Alemanya, que és recollir les cançons populars que la gent cantava, no? Balades líriques, i les van posar per escrit perquè clar, això era oral, és una manera de no perdre's, no? Les cançons populars. Aquest és el meu primer ferreter, aquest és el famós ferreter, molt ratllat, és que ja... Però aquest no el llanço perquè clar, amb això, imagina't. Aquest és l'original, aquest l'he respectat més per la cosa de no profanar, com ja vaig ratllar aquest. Bueno, això és un pòster que si tingués parets, però si no tinc parets per... A veure, aquest és maco, del Centre de Lectura de Reus. M'ho farien marcar i ho posaria, però ja no tinc parets. Podreu veure la lletra del ferreter, perquè ell, tenim la sort que amb un dels seus exemplars del Nucus Pueris, ell va anotar coses, ell. M'he inspirat per fer aquest poema amb Shapiro, Western Tory. Tomorrow somewhere a city will take the train apart. Doncs clar, això és fantàstic perquè te diu Victor Hugo, això ve de Freud, o se'm relaciona amb Freud, això amb Dickens, això amb Victor Hugo. I això té molt... Clar, això és molt maco tenir això. I això, clar, existeix, això seria la fotocòpia, que aviat també serà museístic tenir una fotocòpia, però ja dic, l'original, doncs el té el seu marmessor. Aquesta casa la vaig comprar, ja que parlem de biblioteques, el motiu principal quan vaig entrar en aquesta casa, a part de la llum, etc., per molts altres motius, però un molt important va ser quan vaig veure aquí llibres tancats amb una biblioteca tancada amb vidre. I vaig dir, ostres, que bé aquí, que maco. I és que em va enamorar això, me va enamorar.